Imma Marín Santiago i em dedico des dels inicis de la meva vida professional al món de l'educació, la comunicació i el joc. Vaig estudiar magisteri i a la vegada que estudiava magisteri vaig començar a treballar en el món del lleure. Parlo de l'any 74, 75, de fa molt de temps, i allà vaig descobrir el món dels esplais, el que és l'educació de carrer, l'educació social, l'educació en el lleure, que després ha anat prenent més envergadura, diguem-ne. I allà va ser on vaig descobrir el joc. Primer perquè en el moviment d'esplai es juga molt, es juga a jocs de colla, bàsicament, i després perquè en el centre on jo vaig estar contribuint i col·laborant, de fet vaig treballar 18 anys, allà vam organitzar una de les que va ser les primeres ludoteques de Catalunya. I allà vaig entrar en contacte en el món dels jocs físics i de les joguines, diguem-ne, no? I se'm va obrir també un altre món, no? Jo em vaig ficar en el món del joc arrel de la lectura conscient de la Declaració dels Drets dels Infants, on vaig llegir això, que els nens tenen dret a jugar, no? I vaig pensar, ostres, dret a jugar, i el posen amb la mateixa categoria que el dret a alimentar-se o el dret a la salut o el dret a tenir una família. Ostres, ja et semblava a tu que això era important, no? Però deu ser encara més important del que tu penses, perquè això és molt sèrio, no? I aquí va ser per mi el meu disparador de la meva motivació per ficar-me en aquest tema i començar a veure què de tan poderós té el joc, no? Em va ajudar molt una formació que vaig fer per pura casualitat al Col·legi de Psicòlegs, que es deia Activitat Lúdica i Salut Mental. I aquí, entre una cosa i l'altra, se'm van obrir aquest món del qual ja no m'he desenganxat mai. I en l'any 95, després d'estar 18 anys en aquest centre de lleure, monto Marimba, aquesta consultora dedicada a això, a l'educació i la comunicació a través del joc i metodologies lúdiques, no? I el munto amb la il·lusió i les ganes d'exprémer al màxim possible aquests poders del joc a la infància, però també en el món adult. I m'obsessiono en com portar el joc també no només a la família i a l'escola, per suposat, sinó també en el món de l'empresa, en el món de les organitzacions, amb aquesta idea que el joc ens forma, ens conforma i ens transforma com a persones i com a organitzacions. De fet, les organitzacions són persones que s'organitzen. Per tant, vist això, i aquí he desenvolupat la meva vida. Ara portem 27 anys a Marimba, farem 28, i des de potser des del 2010, en què l'Ester i jo escrivim un llibre sobre gamificació, es comença a sentir parlar d'aquesta paraula, ens comencem a ficar a veure això què és, i veiem una oportunitat d'arribar a llocs que quan parlaves de joc tothom se't posaven els pèls com escàrpies, no? Deies gamificació i la cosa entrava millor. Bueno, escolta, si li hem de canviar el nom a el que fem, doncs li canviem, cap problema, no? Encara que sempre, tant l'Ester com jo hem dit sempre que el que a nosaltres ens agrada és jugar i fer jugar la gent, no? I això, i en aquests moments des de Marimba podríem dir que pràcticament el 50% de la nostra vida està al voltant de la infància i l'altre 50% dels poders del joc l'hem portat al món de l'empresa. Això és el que em dedico, una mica Mary Poppins. Jo arribo a la ciutat a través del pati, podríem dir. I m'obsessiona, i sempre hi havia posat molta atenció en com és que els patis de les escoles, els patis dels meus fills, eren exactament igual que els meus patis, una mica més petits i encongits, perquè la proliferació urbanística s'havia fet menjar molts trossos de pati, a les escoles necessitaven espai per créixer i s'havien menjat els patis. Com era possible que això es mantingués igual quan tantes coses havien canviat, no? I per tant començo a pensar que com és possible que un espai com és el pati, que és l'únic espai pensat exclusivament pel joc dels infants, ningú havia pensat com era el joc dels infants i com es desenvolupava aquesta capacitat de jugar, no? Llavors, a partir d'aquí, i després d'escoltar Tonucci molt i llegir-lo, doncs, i també a partir de l'experiència, bàsicament amb ludoteques a Barcelona i concretament amb una ludoteca dins d'un parc, que és el parc de la Ciutadella, del parc de la Ciutadella,
comences a veure, a obrir aquesta mirada del pati de l'escola, al parc, al jardí, a la ciutat, i comences a pensar com és. I també, gràcies, jo crec que aquesta mirada al món dels adults, comences a mirar a per què la ciutat és una ciutat tan, en general, tan poc lúdica, tan pensada amb una sobreprotecció tan gran dels infants, que fa que el seu joc quedi absolutament restringit. O sigui, amb una bona voluntat, i és que la pilota no s'escapi al carrer, que els nens no prenguin mal, evitar accidents, que això, evidentment, està molt bé, les mesures que es prenen han tingut una sèrie d'impactes no esperats i no estudiats i no valorats i no redactats, no mirats, diguem-ne, absolutament negatiu pels jocs dels infants, Això per una banda. I per una altra, com la ciutat, d'alguna manera, no de manera conscient, però sí de manera inconscient, acaba reflectint el que els adults pensen del joc, que és una espècie de serració infantil que, per sort, arriba un moment que se't passa. Llavors, mentre són nens, aquest serrampió el contenim com podem, en els parcs, amb les zones ballades, amb les rutes escolars, on surtis d'aquí, i per sort arribarà un moment que ja se'ls hi passarà, diguem-ne, i no tindrem uns altres problemes con el botellón, però ja això ja és d'un altre departament, això ja li toca a un altre, saps? Cada una con lo suyo, Una cosa i altra fa, hi ha el poder del cotxe dintre de la ciutat, i aquí anem afegint coses perquè les ciutats cada cop s'hagin allunyat més de les necessitats dels infants. Cada vegada les ciutats són més adultcentristes. I està tot pensat per que nosaltres sigui pràctic. I ens oblidem dels infants, del que ells necessiten i per créixer de manera sana. I el jugar és l'activitat principal pel creixement sa dels infants, sa a nivell físic i motriu, però sa també a nivell cognitiu i sa a nivell afectiu i social. És que el joc o és lliure o no és joc del tot. O sigui, l'altre és un sucedani que, mira, quan no tens altra cosa, doncs ja està, però és un sucedani. El joc, com molt bé defineix l'observació número 17 del 2013 de la Comissió de Drets dels Infants, el joc és lliure o no és. Llavors, el joc lliure i espontani és fonamental pel desenvolupament dels infants. No el joc que els organitzem i els muntem als adults, sinó el seu joc lliure i espontani. Clar que pot ser que tu li proposis una cosa i els infants de manera lliure s'hi enganxin i d'allà hagan su pel·lícula, diguem-ne, però el joc és voluntari, no es pot obligar a jugar. Per tant, qualsevol proposta de joc ha de ser una proposta suficientment oberta perquè l'infant pugui utilitzar-la de manera creativa. És a dir, els tobogans es poden pujar per allà on tu se t'acudeixi pujar-te. No hi ha una pujada i una baixada regulada. Això ens ho van fer creure nosaltres quan érem petits, I continuem amb això. Per aquí no es puja? Vigila que prendràs mal. No, és que per aquí es baixa. Per què es baixa? Qui us diu que es baixa? On hi ha un cartell. El joc ha de ser lliure, si no, no ho és. I és en aquest joc lliure on es donen el 100% dels beneficis. Quan més encotilles el joc, aquest 100% de beneficis es van encongint. Es va fent una miqueta més petit. Home, si jugar sempre queda alguna cosa, per suposat, però és un sucedani. Llavors, aquests aportes, ja dic, jo crec que van en totes les àrees de l'afectiva, per suposar, l'àrea social, de relació. Hi ha molts nens que van al parc per trobar-se amb altres nens i poder allà muntar les seves històries. Fins i tot el conflicte dintre del joc és propi del joc. Quan hi ha joc hi ha conflicte. El que hem de tenir els adults és suficient eines per saber mediar quan cal i donar-los aquestes eines als infants perquè es medien ells sols, diguem-ne, i entendre que hi ha aquest conflicte. Però és que un nen sense joc no pot créixer de manera saludable. I el joc,
Mireu, crec que ja va ser el 2018, o sí, crec que és el 2018, ho tinc en algun post del meu blog, un dels últims estudis de l'Associació Americana de Pediatria que relacionava per primera vegada la manca de joc lliure amb problemes greus de salut mental. O sigui, aquesta és una cosa que s'intuïa, però que ara està estudiat, o sigui, depressions infantils, atacs d'angoixa, amb nens, estem parlant de nens, no? Associat a la manca de joc lliure, no? I alguns encara afegeixen a la manca de joc lliure a l'aire lliure. I aquí s'ajunta el dèficit de joc i el dèficit de natura, amb un sol dèficit que encara engrandeix més, no? Aquesta Associació Americana de Pediatria recomana amb recepta mèdica hores de joc a l'aire lliure al nen, de joc lliure, en recepta. No sé quan trigarem a arribar aquí, diguem-ne, no? Tant de bo que no haguéssim d'arribar perquè els nens ja juguen i no ningú ha de receptar com si fos l'antídot, però és així, i és un tema de salut física, de pujar, de baixar, de reptes físics, de córrer, de saltar, d'amagar-se, com de reptes cognitius. Tots aquests reptes físics van associats a reptes cognitius, no? On m'amago, on em veuran, on no em veuran, on m'hi poso, quina estratègia utilitzo per a pujar en aquell tobogan, perquè vull pujar per allà i veig que rellisco, què faig? Em trec els mitjons, no me'ls trec, m'agafo per aquí, m'agafo amb les dents. Aquestes estratègies físiques tenen una component, evidentment, mental i cognitiva, no? El llenguatge, etcètera, i tota la part social i afectiva, no? Hi ha un gran desconeixement encara de tot el que és el moviment lliure i aquesta etapa és fonamental, no? Perquè a caminar, a posar-te, a sentar-te, a posar-te dret, a caminar, no s'aprèn, és un tema maduratiu. I aquest protegir o sobreprotegir, doncs el que fa és que els nens creixen amb més pors i després fas fàcil més mal perquè si no tenen la mà de la mama o del papa al costat, no saben fins a on ells poden arribar. Qualsevol jocs que vagin en aquesta línia pot ser anar creant consciència. El que ens genera és, nosaltres hem identificat 10 comportaments que s'associen en el fet de jugar. Per exemple, quan les persones juguem, ens sentim lliures. Necessitem un espai de llibertat per fer-ho, no? Si tu, com a adult o com a nen, és igual, et sents jutjat, et sents mirat, et sents controlat i tal, et tenses i ja no jugues. Ets capaç de jugar quan et sents lliure. Per tant, el joc ens agrada perquè ens permet actuar amb llibertat. Quan juguem, estem en el present. No pots estar en un altre lloc. Els adults vivim sovint en el passat o en el futur. Hauria de, allò que no vaig fer ja em sap greu, hauria de trucar a la meva mare i ja no la truco, jo què sé, l'hauria, no? Quan jugues estàs exclusivament en el present. Tots els que practiquen atenció plena saben per què és tan important estar en el present, no? Quan juguem, prenem iniciatives i prenem decisions. I ho fem en un marc que et dona molta seguretat perquè què pot passar si t'equivoques? Que la carta no sigui que perdis la partida, tires la revanxa. O sigui, estàs en un espai segur que et permet provar coses, prendre iniciatives, prendre decisions sense que passi res greu pots caure, estàs pujat allà i no prens la decisió correcta i no arribes a la segona peça per agafar-te i te la fots. Sí, però llores una miqueta i després t'hi tornes a pujar, però en 0, davant de la desesperació dels teus pares. Quan juguem, aprenem a superar la por a equivocar-nos. Es deia, t'arrisques. Quan jugues t'arrisques perquè estàs dintre d'un marc de seguretat. Alhora, fas qualsevol cosa amb passió. T'apassiones per allò que fas i acceptes el repte. Acceptes el repte, el qual vol dir que allò que se t'està oposant, aquella dificultat de tirar una baldufa que no et surt, d'enlairar-te fins a aquell tros d'arbre que no hi ha manera que quan arribes a meitat sempre rellisques i caus. O allò que sé, de fer la vertical contra aquell mur i no hi ha manera i no acabes de pujar-t'hi. Allò, aquella dificultat, no la prens com un problema, la prens com un repte.
Fins i tot la postura física canvia. Quan tu et prens les coses com dificultats, la teva postura és més aviat aquesta, no? Quan te les prens com a reptes, treus el pit, mires amunt, ja, fora, ostres, quin repte, no? A veure com ho fem, això, no? Ja és una posició activa, no reactiva, no petita, no d'encongir-se, diguem-ne, no? Tractes les idees i els objectes i les idees de manera convencional. Quan crees un banc que és un camió, és un lloc on amagar-se, és la proa d'un vaixell, és una muntanya, és el que tu vulguis, el que siguis capaç d'imaginar. Tota aquesta creativitat que va al voltant del joc. Abraces la incertesa i t'agrada. Ai, quin down, quina cosa em sortirà. Ai, saltaré i arribaré o no arribaré, em quedaré a mitges. Se'm posarà el semàfor vermell abans de creuar la pata coixa o hauré de córrer o no hauré de córrer. O sigui, aquesta tensió de la panxolina, no? De ho aconseguiré, no ho aconseguiré, arribarem, no arribarem, no? És incertesa. És incertesa que la vida, doncs, si algú estem aprenent amb aquesta pandèmia és a viure amb la incertesa, no? Al ser humà li costa molt la incertesa, no? El joc t'entrena per aquesta incertesa, no? Tot el que he dit fins ara són com entrenaments, no? Per poder viure la vida d'una manera sana i d'una manera amb benestar. Feliç, no sé si feliç, una paraula molt difícil, això de la felicitat, però amb benestar sí, i podríem dir dues coses més encara. En castellà es parla de l'asombro. En català, no sé si en valencià teniu aquesta paraula, en català no la tenim. L'asombro és aquesta barreja d'alguna cosa que et meravella, uau, no? I alhora que et provoca preguntes. I com pot ser? Això és l'asombro, no? Els científics se asombren mucho, saps? I això els fa fer-se moltes preguntes i investigar, no? I per què aquella cosa s'ajunta o no s'ajunta? O per què l'oli el fiques amb aigua i no es desfà? O sigui, com és possible, no? Que no el barregis i no es barregi? Per què no es barreja, no? Això també t'ho dona el joc. El joc és assombro continu, no? I en aquest assombro, aquest gaudir de la bellesa, no? De la bellesa d'una posta de sol, però de la bellesa de veure ballar una baldufa, de la bellesa d'haver acabat un dòmino que quedi ben xulo, o un cròmino, o jo què sé, de la bellesa dels flams que has creat en el sorral i que t'han quedat, has fet allà un forat enorme i et sembla que és la meravella de les meravelles, diguem-ne, no? Tot això, aquestes 10 coses, aquests 10 components, quan juguem, els entrenem i els entrenem per la vida. És a dir, el gaudir de la bellesa, el prendre les dificultats com a reptes, que estàs fent de manera natural quan jugues, no queda restringit a la partida de Monopoly o de Dixit o d'Agrícola o del que sigui, sinó que tu t'ho emportes a la teva vida i et forma i et conforma, com deia abans, no? Per tant, les persones amb actitud lúdica, no que es passen el dia jugant, pots passar el dia jugant tirant daus i potser tenir molt mala llet, diguem-ne, si no jugues amb actitud lúdica. Si l'actitud lúdica té a veure amb això, s'entrena jugant, per suposat, però s'entrena també prenent-se qualsevol cosa com un joc. Que és el que t'obre la mirada a la ciutat. Amb aquesta mirada, Mary Poppins, jo li dic, qualsevol cosa es pot convertir en un joc, no? I la capacitat de l'ésser humà és aquesta, és en convertir qualsevol cosa en un joc, encara que no es tracti d'un joc. Hi ha espai i si no l'hi ha, l'hem de crear. O sigui, si no hi ha, doncs haurà que crear-lo, diguem-ne. Mira, nosaltres arribem al play thinking primer a través d'aquesta actitud lúdica, no? De fet, quan comencem qualsevol formació, qualsevol activitat, qualsevol projecte participatiu, el primer que fem és posar a la gent a entrenar la seva actitud lúdica. És posar la seva ment a jugar. Y llavors vol dir, vamos a sacar perjuicios, vamos a sacar juicios, vamos a tenir la ment el més lliure possible, a apassionar-nos, a arriscar-nos amb el que fem i a partir d'aquí comencem. Llavors, fent aquesta feina, va aparèixer la idea de Playthinking, que va ser de l'Esther.
sobretot quan van començar a treballar dintre del marc de les empreses, no? I la gent deia, però a part de l'actitud individual que em puc endur jo com a persona, no? D'anar entrenant aquesta actitud lúdica a la meva vida per tenir més benestar jo com a persona i sembrar, repartir aquest benestar al meu voltant, això com ho fem, no? I d'aquí surt aquesta idea de playthinking com un mindset que s'entrena també, diguem-ne, no? I que té molt a veure amb el que és la gestió de processos, diguem-ne, no? Esther, si estàs aquí vols dir alguna cosa amb el playthinking, que aquí tu tienes mucho d'allò, digues, eh? No, el playthinking realment era amb la il·lusió de buscar aquesta part també d'aterrar coses en el món de les organitzacions. Sabeu que en el món de l'organització, segons quins conceptes, bueno, doncs s'hiperventila. Aleshores, clar, en el moment en què algun l'administració pública també s'hiperventilen. Llavors, segons quins conceptes, a la que ho fas d'una manera que estableixes una sèrie de passos, una sèrie de... Bueno, com els videojocs també, que fragmentes els objectius, que hi ha una missió clara, doncs la gent ho veu també més factible. I com la nostra missió, Imma, és portar el joc a les organitzacions i allà on puguem, vam dir, ostres, anem a fer això, un aterrament d'això que ens explica l'Imma, aquesta actitud lúdica, vital, amb un llenguatge que s'entengui més a les organitzacions. Llavors el que fem és aterrar aquest mapa mental, no, de l'actitud lúdica. Llavors aquest mapa mental requereix un entrenament, com en tot en la vida, com quan vas al gimnàs. Llavors nosaltres el que proposem és un entrenament per incorporar l'actitud lúdica com a hàbit a la teva vida personal i professional. I d'aquí neix el playthinking, el pensament lúdic. Per exemple, quan ens hem posat a treballar amb algun ajuntament, amb aquesta... La primera cosa és ajudar a connectar a tots els diferents àrees que intervenen en aquest projecte amb el propòsit del projecte i el seu personal. Connectar, o sigui, quin és el teu propòsit a la vida i com el connectes amb aquest projecte que anem a llançar o que voleu treballar junts. El projecte és a fer que la ciutat sigui més amable, que la ciutat sigui més jugable, que la ciutat sigui per què més jugable, no? Com connectes aquest propòsit, no? O com coneixes i et reconeixes el clima i la cultura d'aquell entorn, no? Perquè treballant amb... Te'n recordes el projecte aquell de Mataró? L'Ajuntament de Mataró, que era, no sé si era el benestar social, o no me'n recordo quina àrea de l'Ajuntament era, que ens van demanar que els ajudéssim a repensar les polítiques, no? I una de les primeres coses que amb aquest connectar amb el projecte i després sobretot amb el reconèixer, els hi van fer a través d'un joc amb un Kahoot, veritats que per ells eren aquello, pues esto es así, certesa, passa això i tenim aquest problema amb la comunitat marroquina o amb aquell altre, vam començar a desmuntar-ho amb dades. Va ser una xorrada, perquè ja em diràs, no? Però al fer-ho en comú, al fer-ho jugant, l'impacte que va causar, se'n va anar tothom dient quina quantitat de prejudicis tenim. Si tu els hi vas i els hi dius és que esteu carregats de prejudicis, et diuen, sí, hombre, tu me lo vas explicar a mi, no? Si com que no aquí era la cosa, amb un sombrero d'orellet tot jugant, doncs apareix que tu estaves convençut que la major part de conflictes venien del barri tal o del barri qual i resulta que no, t'hi quedes, com? Segur? A veure, dona'm, digue'm com. Ostres, o sigui, bueno, depèn de com ho facis, les coses entren d'una manera o una altra, no? L'altre és conèixer els altres que participaran amb tu, no? Els altres agents, no? I el sistema, no? Com si estiguéssim a Star Trek o a Star Wars, qual és el sistema, no? Qui manda aquí, com manda, com me muevo aquí per aconseguir el que sigui, no? Els reptes i els desafiaments que deien. O sigui, tot això aplicat a gestionar la complexitat d'un sistema, això que em dèieu, administració pública, cooperativa, escoleta, AFA, bueno, pues és un sistema complejo, cada sistema es sistémico, cada sistema tiene vida propia y juntos pues generan
una altra vida que a vegades se t'escapa, no? Doncs com gestionar tot això des de la creativitat, per tant, des de la ment oberta. Per últim, construir entorns, nosaltres ho diem, aquesta paraula també és de l'Ester, no? És construint entorns on valgui la pena, encomillada, estar, perquè pena n'hi haurà. Vull dir, nosaltres ens diuen moltes vegades una mica happy flowers, ho som, però som happy flowers, però no anem amb el lliri amb la mà, diguem-ne, no? O sigui, sabem que hi haurà pena, i tant, sempre hi ha pena. O sigui, no pot haver-hi felicitat sense pena. L'equilibri, la llei de l'equilibri, la llei de l'uno, diu això, no? Per tant, pena hi ha d'haver-hi, però de valdre aquesta pena ha de valdre l'esforç. Per una caqueta, doncs no ens hi posem, no? Per una cosa mediocre, no. O sigui, volem futurs on valgui la pena viure, volem ciutats on valgui la pena viure. I pena n'hi haurà perquè haurem de renunciar a coses, tots, uns i altres, no? Però perquè sigui realment un lloc on tots puguem bé, els nens de 0 a 3 també. Llavors, clar que en processos participatius, canvies el marc el tauler de joc. I això ja és un primer pas. Jo diria, per exemple, d'una banda, com un arxienemic, el temps, ja l'heu dit, no? O sigui, com guanyem temps al temps. I aquí està tothom, no? Com les escoles fan entrades molt més flexibles, que és això de... La setmana passada em barallava en una escola perquè és molt important la puntualitat i els nens de 3 anys han d'entrar a les 9 del matí. I diu, escolta, què té a veure la puntualitat amb entrar a les 9 del matí? Tu pots fer de 9 a 9 i mitja i pots continuar sent igual de puntual, perquè si arribes a les 9:33 ja no seràs puntual. I si arribes a les 8:45 tampoc, o sigui, és de 9 a 9 i mitja. O sigui, però tu fas una entrada tranquil·la, millor per la mestra, perquè no hi entren tots de cop, millor per les famílies, perquè objetivo, llegar a las 9, realidad, las 9:25, bueno, pues ya estás en el periodo, mira, fantàstic, diguem-ne, no? O sigui, aquí hem d'aprendre tots, no només és un tema dels pares que s'han d'aixecar una hora abans, sinó que ja millor no veure tantes sèries a la nit, que per això has tenido hijos. Però també l'escola ha de fer apostes que faciliti això, no? El temps és un, no? També l'altre arxienemic, que alhora pot ser un superpoder, és, com tot, no? És guanyar confiança amb els infants. Confien molt poc en els nens. I és una pena. És una pena. Hem de confiar molt més en els... Hem d'aprendre a confiar molts més. Més si volem que confiïn en nosaltres. El primer pas perquè confiïn en tu és confiar tu en l'altre. Un nen si plora no és perquè et vulgui fer la punyeta a tu, és perquè li passa alguna cosa. I si està nerviós i es tira dels cabells, no és perquè et vulgui posar a tu amb un compromís. No ets tan important. És que hi ha alguna cosa que no sap expressar d'una altra manera, no? Doncs, bueno, com aprenem a guanyar aquesta confiança, no? I un superpoder que tenim a nivell d'actitud és apel·lar al nen que portes dintre. És a dir, una ciutat és jugada quan... Una ciutat és jugada fins i tot si no és jugable, si els adults tenen el seu nen interior bastant a punt. Treuen a jugar sovint el seu nen interior, no? Una ciutat jugable afavoreix que treguem aquest nen interior. Diguem-ne, si tu fas un tobogan de mida gran, o si poses un joc sobredimensionat, o si, com s'ha vist en altres llocs, amb una escala llarguíssima muntes un tobogan, molta gent s'hi tira. I si muntes un piano amb una escala, pues molta gent puja i fa música. Perquè no és que te sale, diguem-ne, no? Ara, si me pones un piano de cola d'allò, ni m'atreviré a tocar-ho, perquè jo no sé tocar el piano. Però sí sé pujar una escala i em fa gràcia fer ruïdos i sons. De música, de cerditos o de lo que sigui, diguem-ne. Llavors, com aquest amor i humor que deia Horaci, no? Com aquest és un dels nostres superpoders, no? A la ciutat, com convertim aquest amor i aquest humor en coses tangibles. En coses tangibles, no? Llavors, clar, els nens d'aquestes edats van amb un cotxet. Els més grans, 2 anyets, ja comencen a anar amb patinet, no?
sigui, què hi ha a la seva alçada que pugui ser atractiu, no? De camí a les coses perquè hi ha flors, perquè hi ha taques de colors, perquè hi ha trepitjades de neguets o de granotes o del que sigui. I algunes són petitetes i les podem seguir. D'altres, o sigui, què pot passar, quins colors, sense que hi hagi estrès visual. Jo sempre dic que m'encanta la natura perquè hi ha de tot i en canvi no causa estrès. Tens tots els estímuls que puguis tenir, però no resulta estressant, no? Llavors, això quan ho portem a la ciutat, moltes vegades, sense adonar-nos que aquest pot ser un arxienemic, no? Volem apel·lar tant als sentits que acabem creant estrès. I l'estrès no és bo per ningú, i pels nens petits encara menys, diguem-ne, no? Llavors, tenim voreres, tenim, com se diu això, les d'allò dels autobusos. Tenim aquestes coses que es fa publicitat. Bé, doncs potser totes no sempre és publicitat de Colacao i Coca-Cola i les ulleres que t'han de poner. Allà també es poden passar coses. Tenim les façanes de molts... Tenim les parets. Tenim els arbres poden penjar coses. Hi ha molts elements. Si un nen de 3 anys anar pel carrer collint fulles y que alguien le deje coger las hojas que están en el suelo, niño, las cosas del suelo no se tocan, pero las hojas sí, ja és un gran què, diguem-ne, no? I a més, ara que ens hem acostumat a portar gel hidroalcohòlic al bolso, oye, que pongas las manos en el suelo, ara no hi ha problema de res, tu. Te las limpias cada vez que tocas una hoja si cal, diguem-ne, no? Si tienes mucha obsesión, no? Són coses molt senzilles, molt quotidianes, que ja hi són. Una gran majoria ja hi són. És com li posem consciència i com les veiem com a espais de joc, no? A l'observatori aquest número 17, una de les coses que diu és que el joc se puede jugar en cualquier lugar que se dé. O sigui, qualsevol lloc ha de ser bo per jugar una criatura. O sigui, jo m'he fet farts amb les meves netes. Un dels jocs que més agrada són les rampes dels garatges. Jo què sé, hi ha un timbre, hi ha un algo que diu niños jugando abans que surtin cotxes. O sigui, quines coses ens inventem? Perquè realment és un espai superxulo per jugar aquelles rampes, no? O totes les botigues que tenen vorera. Saltar terra, mar, no? Saltar tots alhora, saltar com a granotes, no saltar els vidres, que no s'ensucien, però els vidres, o sigui, és que és una meravella, tots els vidres de les botigues. Ponemos una raya de hasta donde no podemos dejar la boca marcada. Ya si tienes 7 años, pues ya no, pero si tienes 3, sí. No sé. Hi ha 1000 elements lúdics ja que no els ho deixem tocar o que no els veiem com a tals. Com obrim també com apel·lem a aquest nen interior dels pares i les mares perquè si els nens fan allò que ens encantaria fer nosaltres. Si nos ponemos la mano en el corazón. Per exemple, jo tinc a la vora un lloc d'aquests que renten cotxes. Quan ens acostem amb les meves netes, que eren aquestes edats, la cosa és, hi haurà algun cotxe rentant-se? No hi haurà... Potser sí, àvia, potser sí que hi ha un cotxe rentant-se. Per vegades no, però potser sí, no? Són aquests llocs que els encanta passar. Hi ha un lloc també al costat del metro, d'aquests llocs que surt aire, que allò és lo más de lo más, no? Posar fulles perquè volin. Són els superjocs, no? Tots fora de la barana, del parc, de la gàbia de monos, no? Que és el que la ciutat els ofereix, no? Habitualment, no? Més arxienemics, Esther, o més superpoders? T'acudeixen a tu? Bueno, jo t'estava escoltant, Imma, i pensava que en general, però és el que estàs dient tota l'estona, i sempre dius tu també, no? Hi ha poca confiança en la vida en general. Amb els nostres veïns, amb que els altres ho faran el millor que sàpiguen. Sempre hi ha aquesta idea de, ai, no, és que si aquesta persona li diu una cosa o no ho fa bé o no fa com jo ho faria, no? Llavors, jo crec que el gran arxienemic és la confiança i sobretot aquesta
aquesta cortisol, no? que estem inflamats, que anem tots inflamadíssims sense ser-ne conscients, és a dir, la culpa és dels altres, no és culpa nostra, i anem per la vida en un estat de confrontament que és el gran arxienemic. En el joc competirem, en el joc, si cal, ens debatrem i potser ens enfadem i tot, perquè, clar, jo no estic d'acord amb com has jugat tu, però tot queda subscrit a un espai on això és possible, però també és possible seguir jugant i que no passi res, no? I jo crec que aquest és un dels grans poders del joc, no? Ser capaços de dir, ei, que això que estem fent ara i que ens estem aquí vibrant i estem aquí sent apassionats a l'hora d'explicar les nostres idees, està subscrit en un espai on no serem jutjats i on tenim el poder i el dret de fer amb respecte, evidentment, i sense fer-li mal a ningú, però podem provar coses. Llavors, jo crec que aquest és un dels grans superpoders del joc i alhora un dels grans arxienemics és això, no? Aquesta dificultat per espais, no? També ho diu molt la Imma, no? On pugui expressar-me de forma autèntica, on pugui treure emocions, on pugui provar coses, no? I si vull picar timbres per veure què és ser una mica dolenta, doncs picar timbres, no? O fer coses que en un altre entorn serà més difícil que les pugui assajar. Jo, igual que la Imma va descobrir el joc, jo el vaig descobrir a oncologia pediàtrica, el poder del joc, no? Quan veus situacions on la vida està tan clarament compromesa i que salva el joc. Salva el joc, vull dir, no cura, curen els metges, com deia, oi, Imma, a l'Hospital Sant Joan de Déu. Dit això, que curen els metges, el joc ens salva. I jo crec que aquest és un superpoder del joc, així que qualsevol cosa que no vulgui que això passi, que ho dificulti, no sé si és un arxienemic, però si més no és una missió èpica, intentar doncs, com també deia la Imma, neutralitzar-ho, no? La llei de l'equilibri. Ens hem contagiat molt dels estils americans, de que per qualsevol cosa que passa, qualsevol accident, qualsevol tal, doncs tens una companyia d'assegurances que li va sacar una pasta al ayuntamiento porque esta rachola estaba a 1 centímetro más para abajo de lo que me he tropezado y me he caído y me he roto el fémur, i la culpa és de l'Ajuntament perquè aquesta rajola, no? I si no, perquè m'he tropeçat i la rajola estava bé, doncs perquè no rellisca, coi, el que sea, no? Llavors, clar, això va creant una maquinària, no? Pervers, absolutament perversa, de dir, pues entonces pues no fem res, no? No fos casca, no? I aquí, i que som nosaltres mateixos, perquè aquí el que fa l'administració és curar-se en salut i protegir-se dels hàbits dels ciutadans, diguem. Llavors, com eduquem aquests ciutadans en una altra onda, no? Com generem nosaltres també aquesta confiança, no? Per rebaixar aquest cortisol, no? I això, no? La idea aquesta de ciutat jugable que ha creat Barcelona, i jo li he afegit lo de jugada, no? Perquè si una ciutat és jugable però no és jugada, alguna no hem fet bé. O sigui, el que sigui jugada és el termòmetre que et dona que allò que estàs fent està funcionant. I va creant cultura, no? I va creant canvi, va creant transformació, no? Doncs el gran èxit ha estat aconseguir coordinar totes les diferents àrees de l'Ajuntament que intervenen, que això en un ajuntament com el de Barcelona és quasi un miracle, diguem-ne, i crear polítiques transversals en aquest sentit, diguem-ne, no? Però acabes veient poca cosa aterrada, saps? Ara s'està aterrant molt en els patis de les escoles i s'estàs fent porten 18 i 12, 18 i ara aviat faran quasi 40 i pico patis transformats en què cada un hi ha hagut una ajuda econòmica, un pressupost sobre els 250.000 euros, vull dir que poca broma, són molts diners i realment s'està fent coses. Però clar, el pati, encara que siguin patis oberts, no deixen d'estar tancats. Diguem-ne, la ciutat se n'entera relativament, diguem-ne, no? I del pla del joc de la ciutat hi ha una cosa que crec que és molt interessant, sobretot a cara l'administració pública, i és ara no me'n recordo, 5 o 6 impactes no directament associats als nens,
que una ciutat jugable comporta per a una ciutat. Parla de la millora de l'aire, perquè com que es suavitzen els espais de sortida dels col·les, perquè sigui... Aquest és un espai, les portes de les escoles, des de les 5 o 4 i mitja que surten durant 15 o 20 minuts que van sortint, a les escoles que han aconseguit tancar els carrers, allà es dona de manera espontània un espai de conversa entre els pares i de joc superxulo, que alhora fa que no passin cotxes per allà davant, vol dir que es rebaixa la pol·lució. Aquí a Barcelona han estudiat que els llocs amb més pol·lució de la ciutat són les portes de les escoles. No de totes, però d'algunes escoles. Hosti, a veure, què estem fent? Llavors, això a nivell social, com s'integra la immigració, tota una sèrie d'impactes que no tenen a veure directament amb el que és el joc dels infants, però que són impactes positius que al fer una ciutat més jugable aporta a tota la ciutat i a tots els ciutadans, per dir-ho així, no? Em va semblar com a argumentari com molt potent, no?, a l'hora de portar aquests temes a l'administració pública, no?